pròxims minuts parlem en Encarna Sant Celoni, que es presenta Milonga de Tardor, una novel·la que va ser finalista en el 5è Premi de Novel·la Olga Xirinacs l'any passat i ha sigut publicada per l'editorial Omicron. Encarna, benvinguda. Milonga de Tardor. Milonga de Tardor. Què conta Milonga de Tardor? Milonga de Tardor conta... Bé, la gent sap alguns significats de la paraula milonga, però no en sap tots. I originàriament la paraula milonga vol dir justament paraula, verb, mot. És el que més m'agrada. Després també és un verb i vol dir contar històries. També s'ajusta. A banda, contar romanços, dir mentides. També hi ha alguna mentida. I no sé, m'agrada molt el joc. Hi ha literatura. Sí. Hi ha literatura. Hi ha carta, hi ha filosofia, hi ha erotisme, hi ha amor, hi ha desamor, hi ha somnis, hi ha poema, és que hi ha de tot. Com ha sigut el procés d'escriptura? No sé, a poc, perquè estava fent molts projectes també, i és una novel·la que porta uns quants anys fent-la, no ha sigut d'ara ja acabar-la, i la volia, això, tindre finida i posar-m'hi, deixar-la d'una vegada. I em vaig posar i... Has trencat molt? Sí, sí. He trencat molt perquè volia que el cos, el físic, l'estructura, fos perfecta. Després hi ha el contingut que vaig anar dant entre ell, però clar, és que és una barreja entre poemes, cartes, somnis, més a banda narrativa, més a banda diàleg. És a dir, de totes les formes d'expressió. I posar en ordre. És anar avançant, després que quede, que naden els elements entre dins i que siga sorpresa al final. No és una narració a l'ús, perquè paraula milonga és la polisèmia. Parlem, esta és la novel·la Milonga de Tardor, però parlem ara de l'Encarna poeta. Val. Si vols. Com és la poesia d'Encarna Sant Celoni? Per Encarna Sant Celoni. El que passa que la poesia fa molt de temps ja que no escriu poesia, que no publica, perdó. Però la poeta sempre està. Sí, però jo m'he considerat sempre més narradora que poeta i tot el món s'ha encabotat a fer-me poeta més que narradora. I al final pense que té raó Carmen Miquel, que quan jo li vaig dir el mateix, perquè ella em deia on està l'Encarna poeta? I li vaig contestar el que t'acaba de dir i fa, és que Encarna, encara que tu et consideres narradora, quan escrius narrativa, novel·la o fas poesia també. I ella es referia al Cor la quimereta, la meva segona novel·la. I crec que en aquesta també ha passat exactament el mateix, és a dir, m'agrada molt jugar amb les paraules. Si això és fer poesia, doncs m'agrada, i m'incisa fer poesia, no sé. Però possiblement d'aixòs clichés, perquè tu també has fet moltes antologies, has traduït a moltes poetes, i possiblement el gran públic sí que t'associa, el gran públic de la literatura sí que t'associa a la poesia. Què estàs preparant ara en aquests moments? Ara estic a mitges en una traducció de teatre del francès, que serà la meva segona traducció, perquè ja vaig traduir els contes tàrtars, i després... És que tinc un llibre de poesia més, però no em deixen. Està eixint la poeta. Sempre m'estan demanant un poema inèdit, un poema inèdit, un poema inèdit, i al final acabes fent, és igual com els contes, un conte inèdit, un conte inèdit. Anem a fer una plaqueta, un poema. I al final això. Acabo de fer el meu conte més curt, per al Sant Jordi, per a Transports Metropolitans de Barcelona. A la llibreria 3 i 4. 105. Un xiulit, sí, un piulit que es diu, una piula, una cosa... Encarna, mentre arriben aquests projectes que tens i que estàs en aquests moments, aquesta traducció de l'obra de teatre, aquests poemes, ens quedem en aquesta Milonga de Tardor, un llibre molt especial, per lo que has dit, que recull diferents formes d'expressió. Exacte. Molt d'èxit en ell i felicitats i enhorabona per haver sigut finalista d'aquest Premi de Novel·la i que tinguis molta sort en aquesta Fira del Llibre. Moltes gràcies.